Hola, me llamo Juanma. Estamos aquí en el gimnasio del Club Catalonia Dreams y vamos a ensayar, aquí vamos a ensayar la coreografía que vamos a practicar. Dreams és una fita compartida entre un grup de discapacitats intel·lectuals i els seus monitors del Grup Catalonia. L'estimulació sensorial i cognitiva, la cohesió, el treball en equip i el repte compartit són alguns dels valors d'aquesta experiència ludicoterapèutica, emmarcada en el projecte Dreams, que pretén aprofundir en el vincle emocional entre les persones amb necessitats especials i els seus terapeutes. Un nou projecte destinat a l'àmbit sociosanitari i la dependència, Dreams s'orienta a promoure canvis motivacionals de caràcter físic i psíquic en les persones amb necessitats especials. La tria dels participants va consistir en buscar usuaris que creien que física, emocional i conductualment estaven preparats per enfrontar aquest repte. Es va parlar amb ells i explicar en què consistia l'experiència i van donar l'oportunitat d'escollir si volien fer-ho o no. Totes les respostes i opcions eren correctes. Sempre amb l'autorització de les famílies i tuteles, van tirar endavant amb totes les ganes de viure les seves experiències. En el transcurs, si algú es feia enrere, es va treballar com un acte de responsabilitat envers el grup i també el respecte a l'alçada, ajudant-los a gaudir dels aspectes positius. Quan fèiem els assajos, els participants transmitien, amb les seves paraules i expressions, les sensacions que estaven vivint. Sentiments enriquidors pel fet de compartir uns moments molt diferents del dia a dia amb els seus terapeutes. També recullen molt respecte, molta confiança, complicitat, mirades. Vam sentir que tots som iguals i ho podem fer tot junts. Bueno, pues hemos comido ya y ahora nos estamos equipando para hacer el último ensayo general, entre comillas, para luego ya pasar a hacer el espectáculo. Durante el día pues hemos ensayado en el suelo, luego hemos hecho un par de ascensos, bastante éxito, y más que nada había una prueba de arneses, ¿no?, con los chicos y un poco de cuerpo y esas cosas. Bueno, hemos cambiado también, turnando, ¿no?, la gente también, porque hay personas que les ha sentado un poco mal. Y los nervios, sí, miedo a la altura y tal. La segunda vez que hicimos fue mucho mejor que la primera, y vamos a ver esta que... Y bueno, y estamos en el paso este ya de acercarnos al bolo, ¿no? Ya es como que ellos están nerviosos, nosotros también, y bueno, poco a poco, estamos ahí. I'm gonna go to the bathroom.
Treballar amb persones amb necessitats especials i connectar amb elles fa que et sentis també especial com ells. És una experiència molt poderosa amb dos costats de la pell. La xarxa humana és una forma de mostrar als nostres usuaris que amb un esforç, empenta i sobretot el suport necessari, tothom pot salvar moltes barreres. Aquesta experiència ha generat un nivell de confiança i complicitat entre el nano i el terapeuta que mai ens ho podíem haver imaginat. Les seves conclusions són que, en tot moment, tots eren iguals, no existien les barreres. Hem pogut comprovar que no hi ha límits, tan sols limitacions. ¿Qué siento cuando participo? Por emoción. Siento, estoy contento por haber subido aquí. ¿Te ha costado mucho? Si me ha costado mucho, no. ¿Qué te agrada de esta experiencia? Lo que me ha gustado de esta experiencia es volver a intentarlo y volver a hacerlo otra vez. Michelin.